Bé, crec que la contribució de les escoles ha estat i és fonamental. D'una banda, aportant professionals formats, molt ben formats en el sector, perquè a més dona una formació adaptada a les necessitats d'aquest sector, i a més també perquè no només aporta professionals formats, sinó que a més també contribueix a la formació continuada d'aquest sector, no? Donant resposta a que sigui competitiu, que sigui capaç de donar resposta a les necessitats també dels consumidors del nostre país i dels que ens visiten. Home, doncs bàsicament amb tot el tema de la formació per la gent jove, bàsicament amb totes les escoles que fan cicles i així relacionades amb el sector agrari i agroalimentari, però també amb la gent que ja no és tan jove però que vol continuar formant-se del sector. Gent gran que vulgui fer temes de formació agrària, agroalimentària i que vulgui continuar modernitzant-se i posant-se al dia. Les escoles agràries jo penso que són el millor pegament o adhesiu per a que la gent quedi enganxada al territori. Jo amb dades de la nostra comarca, de les comarques de l'àrea d'influència de la meva escola, el 95% dels cellers són propietat d'exalumnes i el 100% dels cellers hi està treballant gent que ha passat per l'escola o que han tingut alguna vinculació directa o indirecta amb l'escola. A part, tant presidents de cooperatives com socis de les SATs, totes estan formades per gent que ha anat passant per l'escola. Nosaltres fem els 50 anys de l'Escola de Gandesa l'any vinent i jo penso que, mirant l'evolució que han tingut els vins i els olis de la Terra Alta, en alguna cosa penso que hem contribuït, i no poca. Les escoles agràries, tant a nivell de formació inicial com de formació contínua, són formació. I, per tant, com deia el company Ventura ara fa un moment durant l'acte de l'aniversari, la formació és futur. Si no ens formem, difícil que el sector pugui tirar endavant. Per tant, les escoles agràries haurien de ser la base del sector agrari. Crec que una de les coses més importants que fem a les escoles agràries és ajudar al creixement professional, però també personal, de tots els alumnes que passen per les escoles. I els ajudem a tenir una qualificació molt bona i també, sobretot, a tenir criteri a l'hora de prendre decisions i de fer la seva activitat. Les escoles agràries contribueixen al sector agrari, agropecuari i forestal des de la seva base, formant en els joves i els grans, a totes les persones que volen aprendre, que es volen incorporar, que es volen reciclar i que volen seguir en el dia a dia del sector. A les escoles agràries la seva funció és formar professionals i les professionals són la base de qualsevol sector. Econòmic, activitat econòmica, la base en la qual perquè realment evolucionin és la força de la seva gent. Les escoles agràries oferim formació de qualitat, personalitzada, i crec que som un pilar molt important en el món agrari, ramader, agropecuari, forestal, perquè oferim formació que és la base de moltes activitats que porten a terme les persones d'aquest sector i que necessiten un gran recolzament. Per mi és emocionant, és una passada. Si és que es pot dir així, és molt col·loquial, però significa una acumulació d'aprenentatges, una acumulació de coneixements i una història molt bonica. Bueno, l'aniversari de les escoles agràries, dels 50 anys, és un orgull, perquè jo, com a exalumne d'escola agrària, i fa 35 anys, i ara com a docent, com a membre d'una plantilla, pues, bueno, esta continuïtat i tot este temps de 50 anys és un orgull i una satisfacció veure que el sistema d'escoles agràries ha continuat i està aquí present, més present que mai. Que puguin celebrar els 50 anys d'història a les escoles agràries considero que és un fet molt important perquè demostra la continuïtat amb el sector, l'aposta per la formació, l'interès de la societat amb la formació i representa que és el futur del sector agropecuari, ramader, forestal i de la transformació alimentària. Bé, per mi és un gran repte i és un orgull, no? Jo tinc la sort des de fa pocs mesos de poder estar també treballant per aquest projecte de les escoles i poder haver
format part d'aquest acte dels 50 anys, doncs per mi ha estat un luxe i de fet és un honor, no? I una gran responsabilitat, no? També per poder mantenir, seguir cultivant aquesta cultura de l'esforç, del treball en xarxa, de la col·laboració, d'aquesta búsqueda de la qualitat, d'aquest arrelament i contacte amb el territori i crec que és el que hem de continuar preservant per sobre de tot. És una gran fita que puguin arribar fins aquí. Hi ha hagut moltíssimes persones que s'ho han currat, que ho han tirat endavant i que ho han treballat des del principi. I està molt bé. És un motiu de celebració. Com ja he comentat abans, fa 38 anys que treballo per les escoles agràries i per mi han estat pues, una part important de la meva vida, tant personal com professional. Aquests 50 anys són un model de, el símptoma d'un model d'èxit. Pues sobretot de la distribució que hi ha pel territori. O sigui, són escoles molt especialitzades, cada una a la seva especialitat, repartides en zones que no són urbanites, sinó que són zones pageses. Jo penso que la distribució que hi ha i les especialitzacions que m'ha agafat cada escola són les més apropiades per la zona en la que estem ubicades. En el nostre cas fem vins i olis, que és el 90% de la producció de lo que és a Terra Alta, Baix Ebre i Ribera d'Ebre, que és la nostra àrea d'influència. I bueno, les escoles de Lleida i Eixa, pues, cada una té la seva especialitat i aquest és un dels grans èxits de les escoles. Doncs jo crec que més enllà de la formació que hi pot trobar la gent a les escoles agràries, tant sigui en presència com en distància, crec que el fet més important és el punt de trobada que representa aquestes escoles. Tant en els cicles com en la formació contínua, la gent al final s'acaba trobant i acaba interaccionant. I això és un fet molt important perquè a vegades el dia a dia d'aquest sector, dels pagesos i dels ramaders, pot ser molt solitari. I aquest sempre acaba sent un moment doncs, per poder interactuar i crear noves sinergies entre ells. Penso que és la cultura, no? la cultura de país, d'estimació al món rural, d'estimació en el sector agroalimentari i la seva capacitat d'adaptació. No? Amb aquestes èpoques tan dures que hem passat com la pandèmia, han sigut capaços de seguir tirant endavant no només dels cicles formatius, sinó de continuat fent pinya i proporcionant professionals motivats i preparats per donar resposta als reptes del sector. Jo crec que quan parlem d'èxit a les persones, són les persones que conformen les escoles, són els professors, són els docents, són tot el personal que treballa i són els alumnes. Els alumnes són els pilars de les escoles i després ells són els que transformen el medi, qui transformen la societat, qui produeixen i qui ajuden al creixement de la nostra societat. El model d'èxit de les escoles agràries, per a mi, es basa en uns quants elements. Són escoles petites, formem exclusivament professionals, són escoles enxarxades, o sigui que tenen relacions entre elles, inserides al món rural, i tot això sumat pues, significa aquest model d'èxit. Jo crec que estaríem parlant d'una millora en el sector, un servei que estem donant en el sector que fa que hagin pogut tenir persones molt qualificades treballant en el sector primari. I crec que també que estaríem parlant d'èxit si hi hagués un reconeixement per part de tota la societat, que crec que l'estem aconseguint en aquest aspecte. Jo crec que el principal èxit de les escoles agràries és el que estem celebrant avui, és la continuïtat, aquests 50 anys. I després la millora en mitjans materials, en mitjans, en recursos humans i la capacitat que tenim de reinventar-nos i d'adaptar-nos a les novetats del sector agrari. Treballar en una escola agrària és treballar amb una família, amb tots els seus aspectes bons i dolents, però evidentment hi ha molt més aspectes bons. Treballem en xarxa, coneixes grans professionals, coneixes grans persones i evidentment com a treballador
és sentir-te molt recolzat en una família. I els estudiants, evidentment, són cicles formatius molt pràctics, són estudis molt aplicables, són grups molt petits i, al final, tots els estudiants que han passat per l'escola se senten com si fossin de la nostra família. Jo ho recomanaria perquè, bueno, en el meu cas, és una cosa que jo no havia pensat que faria i que no m'he arrepentit mai per res. Jo ho recomanaria perquè som una gran família, que som molt propers i col·laborem moltíssim entre tots, però també i sobretot amb les persones que venen a les escoles a buscar formació i a buscar aquest tutoratge o aquest acompanyament en la incorporació. Llavors és fantàstic. Estudiar, com dèiem ara fa una estona, estudiar a l'escola agrària és formar-se. I formar-se en uns mitjans que, pel que fa a la formació professional de rama agrària, no trobaran lloc. Els mitjans que tenim, tant materials com humans, només els trobarà a les escoles agràries. Com a docent, treballar a una escola agrària es forma part d'un equip i d'una família, com a mínim, tan bona com la que pot trobar a qualsevol altre lloc. Home, jo crec que és un fet molt, molt important i atractiu, tant si es vol estudiar, doncs perquè sempre és una formació contínua i molt al dia, tant per especialistes propis de les escoles, bé siguin professors, com de gent externa que estan treballant actualment a les empreses i que, per tant, estan molt al dia, del que són les feines que es poden trobar ells. I pel fet de treballar a les escoles agràries, doncs crec que realment és un fet molt interessant com a persona, perquè et permet desenvolupar, treballar amb equip i compartir moltes experiències que portem cadascú de nosaltres. Estudiar o treballar en una escola agrària, per a mi, es pot simplificar dient que és la millor opció. La millor opció per formar-se com professional, pel sector, i també per desenvolupar-se personalment i ser millor persona. Bé, s'ha dit avui això, que les escoles agràries som una família i al final això aporta molt més que la formació i la feina, tot aporta, però també el fet aquest del companyerisme i de ser tots iguals. Personal de finca, de cuina, professors, alumnes, tots al final acabem sent persones que formem part de l'escola agrària. Doncs bé, jo crec que la millor manera seria que vingués a visitar una escola agrària, perquè penso que quan veus les instal·lacions tan fantàstiques que hi ha, l'entusiasme de tots els docents, i sobretot que pensi en el sector en el que s'incorporarà, no? Un sector que tenim un paper fonamental en la societat, no? Alimentem a tots els catalans i catalanes, a tots aquells que ens visiten i tots aquells que mengen productes de casa nostra arreu del món. I, a més, tenim la responsabilitat també doncs, de cuidar de la nostra terra, per la qual cosa doncs, penso que només cal moure's pel nostre territori i veure lo important que és que continuem tenint gent treballant, conreant i creant ocupació i llocs de treball amb tot aquest entorn, per la qual cosa només dic que som futur i que us estem esperant.